Hola, sóc Sergi Sales i en col·laboració amb Virgin Catalunya i la Fundació Plegadis continuem la nostra sèrie de tips. Avui descobrirem el món de les orenetes. Les orenetes són aquests animals que comparteixen aquests cels d'estiu amb els falciots, que en l'altre clip vam aprendre la diferència a nivell estructural estructuralment una oreneta d'un falciot. I ara intentem esbrinar quines espècies d'oreneta tenim a casa nostra. Aquí tindríem aquests animals tots perfectament adaptats per volar. Veurem que la immensa majoria són migradors. I comencem per l'oreneta vulgar, que seria la més coneguda per tots nosaltres. Aquí marquem un mapa i un calendari per estudiar el seu cicle fenològic. El color més pujat d'intensitat són els mesos amb major freqüència d'observació a Catalunya, amb menys color, doncs aquells que es veuen de forma més escassa. És l'oreneta amb parts pàl·lides inferiors, les parts superiors són d'un color iridescent, amb un collar negre amb la gola de color granatós, que varia amb l'edat i varia amb el sexe. Us he ficat que el mascle i la femella són diferents, perquè en realitat, tot aquest nivell de plomatge s'assembla molt, les femelles i els mascles adults es poden diferenciar per la mida de les plomes externes de la cua. Això, de fet, serà un factor determinant pel seu aparellament. Els mascles tenen aquestes plomes a la primavera molt llargues, però més curtes en el cas de les femelles, com veiem en aquesta diapositiva. Tot això hem d'anar en compte, perquè evidentment pot ser un mascle si li trenquin les plomes i, a més, tenen un cert marge de solapament. Aquest criteri no és vàlid en juvenils. En juvenils, la cua tots dos la tenen curteta i a partir del mes de maig comencen a sortir els primers joves i això ja no seria practicable pels ocells adults. Fa un niu de fang, però és un niu en forma de tasseta. És una tassa oberta, és més típica no només de zones urbanes, sinó també de zones agràries, de cases de camp, sota de les vigues, en l'interior, amb aquests nius en fang, però recordeu, en forma de tassa. L'oreneta cua blanca és un pèl més petita i és molt més lligada als ambients urbans. De fet, les antigues colònies estaven i encara podem trobar alguna, en coves naturals, i han substituït aquestes coves pels edificis verticals de les ciutats. El niu també el fan de fang, però aquí sí que és el típic niu, que és una bola tancada amb un únic forat d'entrada. La llum entra només per aquell punt tancat. Aquí el sexe, en temes d'aneament, podem arribar a determinar si és un mascle o una femella per la longitud de la cua, però considerem que a nivell d'ull nu són totalment indistinguibles mascle i femella. Un fet curiós d'aquest animal són els seus tarsos, les seves potes. La cua blanca té el tars pelut, tenint en compte que no sé si no tenen pèls, tenen plomes, tal qual com si fos el llet. En canvi, l'oreneta vulgar té el tars completament nu. Això, per exemple, si ens trobeu un pollet o un animal petit, podríem determinar quina espècie es tracta simplement pel tipus d'estructura de plomes que té a les potes. En canvi, l'oreneta ribera té com una cosa intermitja. No és tan peluda com l'oreneta cua blanca, però no té els tarsos nus completament com la vulgar. Té un grupet de plomes just a la part posterior del tars. Aquest és fàcil de distingir perquè té un carpó molt visible de color blanc, sigui quin sigui el sexe i sigui quin sigui l'edat. La cua rogenca, com el seu propi nom indica, de fet, més que la cua seria el carpó, és de color rogenc, també varia amb el sexe i amb l'edat. He ficat que sí que es pot saber el sexe, perquè en realitat és el mateix factor que hem parlat de l'oreneta vulgar, la longitud de les plomes externes de la cua en el cas dels adults. És més típica d'ambients agraris i és molt característic que és el seu niu. El seu niu també el fa amb fang, però fa aquests tubs d'accés d'entrada al niu. Li agrada molt fer el niu sota de ponts o estructures amb arcs. L'oreneta ribera és la més petita de les orenetes que tenim a Catalunya, molt petiteta, i és l'única que no utilitza fang per fer els nius. De fet, els nius fa com si fossin abellerols, utilitzar talussos argilosos, de terres toves, on pugui escarbar i fer aquestes colònies com veiem en la fotografia. Per això és un ocell que trobem molt lligat als ambients humits, però per niar utilitza molt sovint, si no troba talussos de ribera, pot utilitzar, per exemple, les instal·lacions de les graveres. Les graveres queden parets verticals, realment de materials tous, on aquests animals, de forma puntual, poden arribar a fer colònies grans. Evidentment, com que és un lloc on està en treball actiu, pot ser que aquestes colònies hagin de canviar d'un lloc a l'altre. Tot això que hem vist són animals que a l'època de cria es troben a Europa, però la zona d'hivernada es troba a l'Àfrica subsahariana. A partir que acaba l'època de cria, juliol i agost, aquests animals comencen a migrar cap al sud,
Alguns es poden veure al setembre, altres a l'octubre, alguns altres fins al novembre, però totes aquestes zones hivernades estan al sud del Sàhara. Excepte aquesta espècie, el roquerol. El roquerol és el més gran de les orenetes. De fet, és un dels principals causants de confusió amb falciot. Moltes vegades, com que són més grans, són fosques. Moltes de les observacions que es donen hivernals de falciots en realitat es refereixen a roquerols. Es diu roquerol perquè viu en zones de roca, sobretot en zones de muntanya. Tant si sempre estem molt lligat al Pirineu, zones d'alta muntanya, però que pot criar perfectament en muntanyes pràcticament a nivell litoral, a nivell de mar. Però, com que aquesta oreneta no marxa a l'Àfrica a l'hivern, el que fa és substituir aquestes zones de més muntanyoses per microclimes una mica més càlids, com les zones que li proporcionen les zones humides o les zones litorals a l'hivern. De fet, no és estrany veure aquestes dormides que fan a les façanes d'alguns edificis, per exemple, llocs com Sant Carles de la Ràpita o l'Ampolla. En aquest cas tampoc veiem diferències evidents entre el sexe, però fixeu-vos en el calendari com la podem veure tot l'any. Doncs vinga, ara hem creat una petita clau, aquí fiquem algun dels trets més característics per determinar l'espècie, però n'hi ha molts altres, però seria una pista per poder determinar una certa rapidesa de quina espècie es tracta. Per exemple, ens fixem en el color del carpó. El carpó és del color de l'esquena? La primera pregunta que ens podem fer. Si és del mateix color, ja ens quedarien tres espècies. Ara, aquest animal que hem vist que té el carpó del color de l'esquena, té una franja marcada al pit? Doncs en el cas positiu, només ens queda una espècie, que seria l'oreneta ribera, que té aquesta espècie de collar marró, com podem veure en la foto que es veu l'ocell de pit, ens permet la seva fàcil identificació. Doncs no té aquest collar, però té el dors d'un color negre i iridescent, uns tons blavosos i iridescents. En aquest cas seria l'oreneta vulgar. En el cas que no tingui collar ni que l'esquena sigui de color negre iridescent, doncs ja ens quedaria el roquerol. El roquerol també té unes taques molt característiques a la cua, però per veure aquesta posició, que té la cua tancada, aquestes taques no són visibles. Tornem a la primera pregunta. Ja ens hem trobat, hem pogut identificar 3 de les 5 espècies. Vinga, doncs ara quines són les que tenen el carpó que contrasten clarament amb el color de l'esquena o del dors? Si el té completament blanc i és petita, amb les rectrius externes poc marcades quan a la forquilla, doncs seria l'oreneta cua blanca. Quina ens quedaria? La cua rogenca. Carpó rogenc, rectrius externes molt llargues, i és la que té la part darrere del coll, amb uns tons rogencs o blanquinosos, que li separen el cap com si fos una petita caputxa. Doncs aquí hem creat una petita clau per donar pistes i com identificar les 5 espècies d'orenetes que tenim a casa nostra. Doncs agrair la col·laboració d'Enric Pàmies, de Rosa Cabo i de Xavier Zaguirre, i moltes gràcies i esperem que hagi sigut del vostre interès.